detinguda una jove de 19 anys en una operació contra el jihadisme al carrer Colom de Terrassa, al barri de Campalet. Se l'acusa de captació i incitació per incorporar altres persones a l'organització terrorista Daesh. La investigació policial va començar fa 10 mesos i està ordenada per l'Audiència Nacional. L'atur continua baixant des de novembre. Terrassa va tancar el mes de març amb 16.079 persones sense feina. Això és un 1,1%. A la comarca ha tingut un comportament semblant, amb un descens de l'1%. La patronal SECOT valora positivament la reducció de l'atur i insisteix que cal tirar endavant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per crear ocupació. Com cada any, pels vols de Sant Jordi, Òmnium Cultural a Terrassa reuneix a la Biblioteca Central alguns dels autors terrassencs que recentment han editat un llibre. Aquest any han sortit 88 publicacions de 46 autors terrassencs o editats per entitats de la ciutat. La xifra presenta un augment força considerable en relació a l'any passat. Què tal? Bona tarda. Els Mossos d'Esquadra estan duent a terme des de primera hora del matí una operació contra el jihadisme a Terrassa, en concret al barri de Campalet. De moment hi ha detinguda una jove de 19 anys de nacionalitat marroquina. L'operació es fa per ordre del Jutjat Central d'Instrucció número 3 de l'Audiència Nacional. Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimecres al matí una presumpta jihadista de 19 anys dins d'una operació policial desenvolupada a Terrassa, al carrer Colom 228 bis. La noia, de nacionalitat marroquina, vivia al tercer pis. Se l'acusa de captació i incitació per incorporar altres persones a l'organització terrorista Daesh. La investigació policial va començar fa 10 mesos i està ordenada per l'Audiència Nacional. Ho ha confirmat el conseller d'Interior de la Generalitat, Jordi Jané, durant la sessió de control al govern en el ple del Parlament. Feia una activitat intensa a les xarxes. Molta activitat investigadora dels Mossos d'Esquadra, d'acord amb el Jutjat Central d'Instrucció número 3 de l'Audiència Nacional. Se l'ha detingut fa pocs minuts. Es posarà a disposició judicial. Tenia una activitat amb més de 173 seguidors i amb més de 213 publicacions que incitaven a cometre la jihad, que incitaven això que avui vostè em preguntava, a la violència en l'espai públic. La investigació es va iniciar fa 10 mesos quan els Mossos especialitzats en la lluita antiterrorista van tenir coneixement que a través de les xarxes socials i altres canals digitals de difusió una usuària publicava continguts radicals i relacionats amb el jihadisme. La difusió d'aquests missatges s'orientaven a la radicalització i captació de dones joves. De fet, durant la investigació els agents van poder constatar que el contingut d'aquests missatges publicats a la xarxa consistien en idealitzar el paper de la dona en la lluita jihadista, com per exemple tenint fills per incorporar-los a la causa jihadista i exaltant els terroristes. La detinguda, sense antecedents penals, havia estat investigada anteriorment per la seva relació amb una de les persones detingudes en el marc d'una altra operació antiterrorista sota el nom de Cas Caront, realitzada pels Mossos l'any 2015. Ara aquesta noia potser la conec de vista, però què te vas a pensar? Que a vegades vivim a puestos que no sabem on vivim, que tenim d'enemigo. Yo me entero en el Facebook, vivo aquí al lado y digo, pues vamos a chafardear un poquillo y a ver qué pasa. En aquelles cares sí que hi ha un parell o tres de famílies de fora, però mai havia passat avui, no? I no havia fet soroll de res. Impressiona molt perquè no estem acostumats i bueno, jo he baixat perquè tenien que vindre els meus nens del col·le sols i bueno, no me n'enfiava jo de que no s'espantessin. Impressiona veure aquí dos furgos amb les cares tapades, les ametralletes. No és agradable. No és el primer cop que s'efectua una operació contra el jihadisme a Terrassa. Fa 2 anys, el 2015, dos dispositius en menys d'un mes van permetre detenir una vintena de persones relacionades amb Estat Islàmic i es van efectuar diversos registres a pisos dels barris de Can Anglada i de Sant Llorenç, així com a l'Avinguda de Barcelona i el passeig del 22 de juliol. Els detinguts planejaven aleshores diverses accions a Catalunya i també captaven combatents per enviar-los a Síria. Canviem de tema. Terrassa va tancar el mes de març amb 184 aturats menys que el febrer. En els darrers 12 mesos, la baixada de l'atur local és de gairebé un 14%. A la comarca, l'atur ha tingut un comportament semblant, amb un descens de l'1% al mes de març. L'atur continua baixant des del novembre.
Terrassa tanca el mes de març amb 16.079 persones sense feina. Són 184 menys que a l'abril, 1,1%. En els darrers 12 mesos, la baixada de l'atur local és de 2.585 persones, gairebé un 14%. La taxa d'atur a Terrassa és del 15,1%. A la comarca, l'atur ha tingut un comportament semblant, amb un descens de l'1%. A 31 de març hi havia 56.866 persones sense feina, 563 menys que al febrer. Si ho comparem amb fa un any, el col·lectiu de desocupats del Vallès Occidental ha baixat en 2.500 persones, un 13%. La taxa d'atur comarcal és del 13,2% a finals de març. Terrassa és el municipi de la comarca on més ha baixat l'atur. El segueixen Barberà amb 72 persones, Sabadell amb 61 i Castellbisbal i Cerdanyola amb 50 cadascuna. En canvi, l'atur ha pujat lleugerament a Badia, Polinyà, Sant Llorenç Savall i Sant Manat. La SACOT valora positivament la reducció de l'atur i insisteix que cal tirar endavant reformes que estimulin l'activitat econòmica i estableixin un marc jurídic flexible per crear ocupació. S'han lliurat les claus de dos nous horts urbans al barri del segle XX de Terrassa, en concret al carrer Valls. Amb aquests nous terrenys, el programa Conrear en Terrassa, endegat el 2013, compta ja amb 14 espais, 7 de municipals i 7 parcel·les cedides per propietaris privats. Les entitats del Boixac i Amarrels ja tenen les claus i poden començar a cultivar els seus horts urbans. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, els les ha lliurat aquest matí de dimarts. El solar està situat al carrer de Valls 49, al barri del segle XX. D'aquesta manera, el programa Conrear en Terrassa, endegat el 2013, compta ja amb 14 espais, 7 terrenys municipals i 7 parcel·les cedides per propietaris privats. Es tracta d'una fórmula en què tothom hi surt guanyant. Els usuaris cultiven els seus aliments a través d'un projecte social i o ecològic. El propietari manté la parcel·la ben cuidada i n'obté beneficis fiscals. I l'Ajuntament omple un buit urbà. Així, dels 1.000 metres quadrats que li corresponen a l'associació Amarrels en menjaran 7 famílies i dels altres 1.000 metres que li toquen al Boixac, 10 famílies en cultivaran la terra de manera ecològica. Tot ho farem comunitari i bueno, doncs esperem que vagi prosperant. La gent també li agrada treballar la terra. Eh? Jo crec que bueno, és molt interessant. Hi ha molta gent interessada en això i en poder-se menjar les teves pròpies verdures. Per posar en marxa aquest projecte transversal és necessari signar un conveni a 3 bandes, Ajuntament, propietari i entitats. En aquest cas és per un termini de 2 anys prorrogable. En aquest cas el senyor Bartolomé Rovira cedeix aquest solar a canvi d'un seguit de beneficis fiscals, de rebaixes fiscals. L'Ajuntament doncs, hi posa de la seva part, fa la preinstal·lació de l'aigua i diguem que condiciona una mica el terreny, i després la tercera part és les entitats que són les que acaben treballant. L'únic que servia era perquè la gent llençés escombraries aquí. Aleshores, doncs, d'una situació d'aquestes, a donar-li un valor, doncs, valia la pena. Aquest solar és l'última incorporació del programa. L'any 2016, el mateix propietari va cedir-ne un altre, pràcticament igual, que està situat just al davant. Parlem ara de la carretera que uneix Terrassa amb Sant Manat, passant per Castellar del Vallès. Les obres per millorar la seguretat de la carretera comarcal 14-15A es licitaran l'últim trimestre de l'any. Aquesta via, aquesta carretera, és, com dèiem, la que uneix Terrassa amb Sant Manat, passant per Castellar del Vallès. Entre les mesures figuren adequar les barreres i els accessos de la carretera. La carretera C1415A, que comunica Terrassa, Castellar del Vallès i Sant Manat, rebrà una inversió estimada de 2,3 milions d'euros per millorar la seguretat viària. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha invertit ja un total de 81.000 euros en la redacció del projecte i està previst que les obres es licitin l'últim trimestre de l'any. La carretera C1415A pertany a la xarxa comarcal de la Generalitat i té un trànsit variable d'uns 5.300 vehicles al dia entre Terrassa i Castellar del Vallès i uns 6.500 entre Castellar del Vallès i Sant Manat.
El tram on es realitzarà l'acció consta de 13 quilòmetres. Algunes de les mesures que es prendran per tal de millorar les condicions viàries consistiran en millorar les irregularitats, adequar les barreres de seguretat i els accessos i zones d'aparcament sense pavimentar, revisar la senyalització i els elements de drenatge, reparar o substituir les unions d'estructures que es trobin deteriorades i l'estudi d'una possible remodelació de cruïlles per tal d'afavorir la seguretat viària. Comencem els esports parlant de corfbol. L'assessoria Vallparadís ha aconseguit la quarta Copa Catalana consecutiva. Va derrotar en la final el Castellbisbal per 37-32 en un partit molt disputat al pavelló Can Noguera de la Garriga. És aquest el segon títol de la temporada per al conjunt agarenc. L'assessoria Vallparadís va sumar diumenge la quarta Copa Catalana consecutiva de corfbol i va ser de nou contra el rival de les darreres finals, el Castellbisbal, a qui va superar per 37-32 en un partit molt equilibrat. La competició es va disputar al pavelló municipal Can Noguera de la Garriga dins del pla d'implantació d'aquest esport per diferents municipis de Catalunya. El Vallparadís no va tenir gens fàcil per assecar aquest títol. El Castellbisbal va saber respondre cada cistella que feia l'equip agarenc en un partit amb una clara vessant ofensiva. En el primer quart d'hora, cap dels dos va distanciar-se més d'un punt i no va ser fins a la recta final de la primera meitat quan el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va desempallegar-se en el marcador, marxant al descans amb un avantatge de 3 punts, 21-18. En el segon temps, el Vallparadís va ser superior i el Castellbisbal en cap moment va poder mantenir l'alt ritme de partit que imprimia els agarencs. Els de Tobaruela continuen tenint un alt encert en el tir i van arribar a distanciar-se de 9 punts, 33-24, a l'equador de la segona part. José Luis Jurado va ser el màxim anotador amb 9 punts, ben recolzat per les seves companyes Miriam González i Patricia San Juan amb 6. Al principi ha anat un cistella una a l'altra, no? Un nivell d'anotador molt alt. Tots els equips anaven sense agafar distància i, bueno, al final de la primera part hem pogut aconseguir una distància petita de 3 o 4 cistelles. S'ha donat tranquil·litat i la segona part ens ha anat de menys a més, agafant una distància considerable i al final del partit més tranquil del que es preveia. Sí, és un títol, no? Per nosaltres el títol és el que et dona una mica de prestigi, et dona a veure com estàs davant dels partits importants, que t'ho jugues tot, és un partit de lliga que pots perdre i pots recuperar, aquí si perds, doncs perds el títol. I per nosaltres era important aconseguir amb la línia de victòries que portem fins ara, no? La consecució de la Copa Catalana s'afegeix a la Supercopa, que el Vallparadís va guanyar a principi de temporada. L'objectiu no és un altre que aconseguir el triplet i fer-se també amb el títol de Lliga. En bàsquet femení, Jetco Esport i Club Natació Terrassa han de seguir lluitant per la permanència. Els dos equips agarencs van perdre en partit corresponent a la sisena jornada de la fase d'ascens. El Jet ho feia a casa davant del bàsquet Almeda, mentre que el Natació ho feia també a casa davant el Draf Gramenet. Jetco Esport i Club Natació Terrassa van perdre la sisena jornada de la fase d'ascens i tots dos equips continuen immersos en la lluita per evitar l'últim lloc, que condueix a jugar una promoció per la permanència. El conjunt de Rafa Gutiérrez va caure per 43-46 amb el bàsquet Almeda, una derrota immerescuda, ja que les agarenques van anar per davant al llarg dels pràcticament 40 minuts. En un partit molt físic, de baixa anotació i de molt treball defensiu, la Jet es va agafar la inspiració en atac de Silvia Diao i a la intimidació de Catherine Redmond, màximes anotadores del seu equip amb 16 i 11 punts respectivament. L'Almeda, però, en cap moment va marxar del partit. La responsabilitat ofensiva va estar més repartida i això li va permetre capgirar el marcador. Amb 42-44, a falta de 2 segons per al final, Txell Arús va disposar de 2 tirs lliures per empatar, però només en va transformar un. La visitant Acevedo va certificar la victòria del seu equip. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va perdre per 50-59 amb el tercer classificat, el Draf Gramenet, i continua sense abandonar l'última posició. En aquest partit ja no hi van participar les dues jugadores nord-americanes. Octavia Kram ha tornat al seu país, mentre que Colleen Smith està lesionada. Dues baixes significatives, sobretot per al joc interior agarenc. Tot i aquesta dificultat afegida, l'equip de Vicente Gómez va saber competir contra un dels millors equips i el descans només perdia de 6 punts, 25-31. Va ser en el tercer quart quan les visitants van infringir un parcial de 4-16 que va ser definitiu. Jet i Roser amb 4 victòries i Viladecans i Terrassa amb 3 es jugaran aquesta última plaça de la classificació en les 4 jornades que resten per acabar la competició regular.
I a la primera catalana masculina de bàsquet, cara i creu per als equips agarencs. L'Esfèric va caure d'un punt, 77-76, a la pista del Club Bàsquet Vilatorrada, mentre que el Club Natació Terrassa va guanyar també d'un punt, 58-59, en el seu desplaçament a Sant Cugat. I això que el conjunt d'Edu Sánchez va anar per darrere en el marcador al llarg de pràcticament tot el partit. Els santcugatencs, que lluiten per no entrar en llocs de promoció de descens, van dominar davant d'un rival molt irregular en el seu joc. Els locals, però, no van saber tancar el partit i els agarencs ho van aprofitar per capgirar la situació en l'últim quart d'hora. Una defensa en zona del Club Natació Terrassa va aixugar l'atac santcugatenc. Els de Sánchez, amb les idees més clares de cara a Cistella, van sentenciar des del tir lliure. Club Natació Terrassa i Esfèric tenen 13 victòries i 12 derrotes. La pròxima jornada, tots dos equips podrien certificar de forma matemàtica la permanència en la categoria. En el último cuarto, pues bueno, hemos forzado un poco ahí con la zona y hemos intentado ser un poco más agresivo en ataque y nos ha salido bien y bueno, al final ha sido cara o cruz. En hoquei sobre patins, categoria femenina a la divisió d'honor, a l'Hockey Lliga, 11a derrota de l'Esfèric, que continua sense certificar la permanència a la categoria. Les agarenques van perdre dissabte per 3-0 a la pista del 5è classificat, el Vigues i Riells. El conjunt de Joan Soler no va fer un bon partit, tot i el retorn de Panxa Puertas després de la seva sanció, i va veure com el seu rival encarrilava la victòria a la primera meitat. En un ràpid contracop, Noelia de la Peña aturava el primer xut de Clàudia Regemí, però el rebuig l'aprofitava Gemma Camp per fer l'1-0 als 8 minuts. 4 minuts més tard, les locals ampliarien el seu avantatge quan Sara Cristòfol superava amb un xut llunyà la portera de l'Esfèric. Amb el 2-0 es va arribar al descans. Argemí, en una gran acció personal, a la segona meitat va acabar de tancar el partit. L'Esfèric, 9è amb 22 punts, visita dissabte el seu predecessor, el conjunt de les Rozas de Madrid, que té 2 punts més. Sergi Cebrián es va proclamar subcampió del món indoor de tir amb arc després de penjar-se la medalla de plata al Mundial disputat fins dissabte a la localitat romanesa de Brasov. A la competició hi van participar uns 400 arquers procedents de diferents països. L'agarenc era un dels 4 arquers espanyols. L'arquer del Club Arquers Terrassa va finalitzar tercer a la primera jornada, aconseguint un nou rècord d'Espanya, però a la segona jornada va avançar una posició en un frec a frec amb el finès Timo Leskinen. Tot i intentar-ho en el tercer i últim dia, l'agarenc no va poder assaltar la primera posició, aconseguint així una meritòria segona plaça en el seu debut en un Mundial. Sergi Cebrián inicia ara una fase maratoniana de competicions amb el Mundial de Bosc de Florència a finals de juny, l'Europeu de Camp de Hannover a finals de juliol i la possible selecció per a l'Europeu de Camp d'Eslovènia a principis de setembre. També us expliquem que un cèntric restaurant de Terrassa ha estat escenari aquest dimarts al vespre del Fòrum Obert sobre Terrassa Subseu Olímpica. Per què i com? L'activitat ha estat organitzada pel Rotary Club de Terrassa, coincidint amb la commemoració aquest any del 25è aniversari de la ciutat com a subseu olímpica. L'objectiu d'aquest fòrum ha estat el de revisar, explicar i comentar amb els protagonistes convidats temes tan diversos com el fet que Terrassa sigui la capital espanyola de l'hoquei o per què Terrassa va ser subseu olímpica el 92. D'entre els convidats presents destaquen Manuel Royes, alcalde del 1992, Josep Casajoana, regidor d'Esports de Terrassa aquell any, responsables de l'organització de la subseu olímpica i diversos medallistes. Representant dels clubs, senyor candidat d'hoquei per Terrassa del Rotary Club Santa Coloma de Gramenet i assistent del governador del districte. Com cada any pels vols de Sant Jordi, Òmnium Cultural a Terrassa reuneix a la Biblioteca Central alguns dels autors terrassencs que recentment han editat un llibre. Aquest any han sortit 88 publicacions de 46 autors terrassencs o editats per entitats de la ciutat. La xifra presenta un augment força considerable en relació a l'any passat. S'acosta Sant Jordi i és temps de promoció literària.
Com cada any en aquestes dates, Òmnium Cultural de Terrassa organitza un acte a la Biblioteca Central per presentar totes aquelles novetats editorials en llengua catalana que han estat publicades per autors agarencs o bé que contenen alguna referència de la ciutat. Complint amb alguna d'aquestes premisses, en l'edició d'enguany s'han presentat un total de 88 obres escrites per 46 autors diferents. La vicepresidenta d'Òmnium Terrassa, Isabel Cava, s'ha referit al caràcter tradicional d'una celebració que any rere any posa de manifest l'activitat literària dels escriptors locals. A nosaltres és un acte que ens és molt, molt entranyable. Dona el tret de sortida als actes de commemoració de tota la setmana de Sant Jordi i és l'oportunitat de poder explicar, de poder presentar totes aquelles novetats editorials que autors de Terrassa han publicat en català. Per tant, és una manera de ser aquesta finestra oberta a la ciutat, de donar a conèixer tota aquesta producció literària tan rica que tenim aquí. La xifra de 88 llibres registrats aquest any presenta un augment força considerable en comparació amb els 32 de l'edició del 2016. En aquest sentit, la vicepresidenta d'Òmnium Terrassa intenta explicar el perquè d'aquest increment en la publicació editorial agarenca. Perquè la gent escriu, perquè Terrassa és una ciutat inquieta, perquè hi ha molta producció literària i perquè ens trobem que són, com ben bé dius, 88 títols, 46 autors. Per tant, hi ha autors que poden arribar a tenir fins i tot 4 obres. O sigui que és fantàstic. Molt, molt, molt contents d'aquesta bona salut literària de la ciutat. A la presentació, presidida pel regidor de Cultura, Jordi Flores, hi han intervingut 15 dels escriptors que han publicat algun llibre en el darrer any. Com a novetat, l'acte ha comptat amb el sentit de l'humor d'un presentador còmic i amb dues actuacions musicals a càrrec d'alumnes de l'ESMUT. A la gent gran li acostuma a agradar recordar temps passats, experiències viscudes. Aquest exercici és el que proposa una activitat de l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu és preservar la memòria de les persones. L'Associació del Llibre de la Vida segueix promovent activitats per preservar la memòria de les persones. En aquesta ocasió, el taller s'anomena Records de tota una vida i s'inclou en el programa Activa el Més 60, que impulsa l'Ajuntament. Es tracta d'una proposta d'estimulació cognitiva que ajuda la gent gran a recordar experiències passades, tot conversant de forma natural amb altres veïns del barri. Després de realitzar el taller per diversos punts de la ciutat, durant aquests dies el promotor de l'activitat, Santi Rius, dirigeix les sessions al Centre Cívic Alcalde Morera per recuperar la memòria del barri de Can Palet. Nosaltres intentem dirigir-nos al màxim possible a gent que tingui records en comú i el barri entenem que és un factor integrador. De manera que bueno, sempre hi ha records de que, doncs, on compraven, on d'alguna manera van començar a viure, com eren els carrers, la seva infantesa, l'escola... Són elements comuns que fan que entre tots recordin. Al taller d'aquest dimarts hi ha participat una desena de veïns, tot i que les experiències anteriors han registrat gairebé el doble d'assistència. Una de les participants és Antoni Hernández, qui als seus 91 anys rememora amb nostàlgia la seva infància, destacant l'esperit de poble que tenia el barri de Can Palet, creat a principis del segle XX. Anàvem hi havia molts camps i els meus germans anaven a buscar raïm, anaven a buscar ametlles i feien molts jocs. Jugàvem molt, jugàvem a cordes, jugàvem a pitos, jugàvem a molts jocs que hi havia llavors que ara que no hi són. Després de constituir-se com a associació ara fa menys d'un any, el Llibre de la Vida segueix impulsant diversos projectes. Una d'aquestes iniciatives és Dolços Records, que repassa la història de les pastisseries locals. Actualment també s'estan realitzant cursos de recuperació de memòria a les escoles i està previst publicar un conte infantil per preservar els records dels més menuts. I marxem ara cap a Sant Cugat del Vallès perquè l'escola Fusió ha portat les caramelles als carrers d'aquest municipi. Ho ha fet amb una cercavila que ha visitat els llocs més emblemàtics de la ciutat. Nervis, darrers preparatius i el carrer a cantar. La coral infantil de l'Escola Fusió de Sant Cugat ha portat aquest dilluns les caramelles a diferents punts de la ciutat, una tradició que els més petits recuperen. Una idea que té l'escola és apropar més que res a aquest gènere als nens i nenes bueno, que ja no han begut d'aquesta tradició, i sobretot també que les famílies puguin també tenir un contacte del que fan els nens i les nenes a l'escola i també que sigui un acte social i cultural d'aquí de Sant Cugat, perquè els negocis també col·laboren, donen berenar als nens i nenes i bueno, que es faci una mica d'això, de benvinguda a la primavera. És el sisè any que la coral apropa aquesta tradició de Pasqua, que també té la seva recompensa.
I acabem de la mateixa manera que hem començat amb la notícia amb l'operació policial dels Mossos d'Esquadra aquest matí a Terrassa, en concret al carrer Colom, al barri de Campalet. Detinguda una jove de 19 anys en aquesta operació contra el jihadisme. Aquí podem veure imatges de la dona sortint, d'aquesta jove sortint del seu domicili, situat, com dèiem, al carrer Colom. Se l'acusa de captació i incitació per incorporar altres persones a l'organització terrorista Daesh. La investigació policial va començar tot just ara fa 10 mesos i l'operació que hem pogut veure avui amb la detenció d'aquesta jove de 19 anys ha estat ordenada per l'Audiència Nacional. Estarem atents a aquesta informació. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà a l'informatiu al dia. Bona tarda.